I fa només uns minuts s'ha desconvocat la vaga de l'EMT. Els treballadors han acceptat en l'assemblea el preacord, al qual arribaren ahir els representants sindicals amb el Bala de Palma. Sònia Trujillo, bon vespre. Bon vespre, doncs així es queda desconvocada la vaga indefinida de l'EMT després que els treballadors hagin ratificat el preacord al que van arribar ahir els sindicats amb la direcció de l'ENS. En aquesta votació hi han participat un 50% dels treballadors i d'aquests un 90% han votat a favor, un 8% ho ha fet en contra i un 2% en blanc. Tant els sindicats com els treballadors es mostren molt satisfets amb l'acord, ja que traslladen que han aconseguit pràcticament la totalitat de les seves reivindicacions, sobretot en el els punts més conflictius que estaven paralitzant les negociacions. Satisfacció també per part de la direcció de l'ENS. Fa tot just una estona que tant la direcció com els sindicats han firmat aquest acord. Que ha sido muy satisfactorio para los trabajadores porque de 16 puntos que llevábamos hemos conseguido 15 y otro que es el 16 que tenemos un compromiso por parte del alcalde que él propiamente lo va a resolver. Yo creo que es una buena noticia para todos y sobre todo es una buena noticia para la ciudadanía de Palma que podrá veure recuperat el servei de transport públic com cal i com toca.